Bé, abans de tot, moltes gràcies per haver vingut amb aquesta invitació de part del nostre grup parlamentari. L'objectiu d'aquesta roda de premsa és explicar-vos una mica el que vam presentar divendres passat a Sindicatura. Vam presentar una moció, que és una disposició que està prevista en el reglament del Consell General, amb l'article 132, que permet que les preguntes amb resposta oral puguin menar a una moció de manera que el Consell General es pugui manifestar la seva posició en relació amb aquesta pregunta. És a dir, és arrel d'una de les preguntes de dijous que van haver-hi. En aquell moment, al moment de les preguntes a govern, només es manifesta el govern. Per tant, aquesta és una eina perquè es pugui manifestar el Consell General amb tota la seva totalitat amb aquest afer. I és això el que vam fer divendres. Llavors, la moció que vam presentar va lligada a la pregunta que vam fer sobre el Consell d'Administració de la CAS. Ho recordo una mica que ho vam basar en l'article 44 de la llei 17/2008 de la Seguretat Social, que diu clarament, quan parla de la composició del Consell d'Administració de la CAS, que dels quatre membres de govern, aquests han d'estar proposats respectivament pels diferents ministres encarregats de la política sanitària, de la política social, de la política laboral i de les finances. I és un fet reconegut que les quatre persones que hi ha ara designades per govern són tres economistes i un advocat, i per tant per nosaltres queda clarament demostrat que falta la vessant sanitària, la vessant social i la vessant laboral. Llavors, per això hem triat de fer aquesta moció. Insistim en la moció en dir que la voluntat parlamentària en el moment en què es fa la llei és clara, crec que no hi ha lloc a interpretació, sinó que queda claríssimament reconegut la voluntat del Consell General d'aquell moment que hi hagués un coneixement i una sensibilitat dels membres elegits per govern en aquests quatre àmbits. Vist també el que us deia fins ara, que entenem que la composició actual no respecta aquesta voluntat, també ens dona un altre argument per respaldar aquesta moció. També insistim en el fet que la llei de la Seguretat Social va ser modificada el passat 24 de juliol del 2014, i aquest article no es va modificar, es va quedar tal com havia estat votat el 2008, per tant, entenem que la voluntat del Consell General de la passada legislatura era també de mantenir això, perquè sense això s'hauria esmenat, o hauria esmenat el grup majoritari o qui fos, es podia haver fet i no es va fer. Per tant, entenem que la voluntat continua sent la mateixa. I un altre dels arguments també que posem en evidència en aquesta moció és el fet que el ministre ens va reconèixer que teníem raó, va dir que la pròxima vegada serem més curosos amb el procés de selecció, per tant, també per nosaltres és un dels arguments que ens ajuden a presentar la moció, el seu compromís de respectar de manera curosa les disposicions esmentades. I després l'últim element que argumentem també és el fet que aquest mateix article 44 deixa ben clar que el govern queda facultat en qualsevol moment per revocar els membres nomenats per al govern i que els pot substituir en qualsevol moment. Per aquesta raó, arribem a l'acord que demanem al Consell General, és a dir, el fet que volem que es debati en propera sessió parlamentària, que això no us ho he dit abans, és a dir, l'article 132 diu que quan hi ha una moció anirà directament a la propera sessió del Consell General. I, per tant, el que demanem és que s'insti el govern a que adopti totes les disposicions necessàries per tal d'adequar la composició del Consell d'Administració de la CAS al que disposa l'article 44 de la llei 17/2008, que us he dit que no havia canviat, en un termini màxim d'un mes. I, a més, en la part final de l'acord, el que també demanem
que es garanteixi al màxim possible el criteri de representació paritària de gènere entre els quatre membres nomenats. De fet, m'hi vaig referir el dijous, que estem realment convençuts que seria un valor afegit que hi hagi una mica de paritat aquí dins, i a més també estem en un mandat en el qual s'està treballant el tema de la paritat i, per tant, volem que passi dels dits als fets i que el govern intenti treballar en aquest sentit també. Això ho hem presentat als tres consellers socialdemòcrates perquè el que preveu l'article és que ho ha de presentar la persona que va presentar la pregunta recolzada per dos consellers generals més. I, de fet, és una mica això, només recordeu-vos que també lligat amb la pregunta, això no ho hem posat a la moció, però sí que ho lliguem amb la pregunta, les competències de l'article 47 del Consell d'Administració de la CAS va desenvolupant una mica totes les seves tasques, les tasques que han de fer, i entenem que ens està demostrant també la necessitat que hi hagin membres d'aquest Consell que entenguin amb els diferents àmbits que us he dit abans, sanitaris, socials i laborals, vist que les pròpies competències del Consell d'Administració fan referència a modificar coses que demanen aquest coneixement. I, de fet, per part meva, crec que us he presentat una mica de tot el que hi ha previst en aquesta moció i si teniu alguna pregunta referent a això, doncs endavant. Només, si em permeteu, per completar una mica molt breu el que ha dit la companya Rosa, tal com es va posar la pregunta en la darrera sessió del Consell, a banda que l'actual composició no respectaria el que marca la llei, l'article 44 de la CAS, també ho vam orientar, i això ho he lligat una mica amb diversos retrets que estem efectuant a la CAS, és que s'està portant una gestió que versa més a criteris economicistes que no a criteris socials i purament sanitaris, i aquesta pròpia designació dels membres del Consell d'Administració nomenats pel govern mostren aquesta tendència que hem reprotxat que el propi govern, la política que vol aplicar a la casa és un criteri purament economicista i, per tant, aquí ho lliguem, per més que ens neguin que hi ha una temptació de retallar prestacions i, en tot cas, de fer valdre només criteris purament econòmics i no socials, sanitaris o mèdics, com demanem i com la propa llei preveu. Afegiria això, no?, amb la línia del que estàs dient, que els fets ens demostren que la composició no és adequada perquè sovint ens sembla que falta justament aquesta sensibilitat i aquest coneixement en els quatre àmbits. És realment una constatació la que ens fa demanar aquest posicionament clar del Consell General dels 28 consellers. Sí, no sé si heu compartit ja el contingut d'aquesta moció amb la resta de grups, amb el propi Consell d'Administració de la CAS, No ho hem compartit perquè és veritat que és una cosa que s'ha de fer molt ràpida. Si mireu l'article 132, diu que ha de ser just l'endemà. Per tant, és evident que és una decisió que també la prenem arrel del que ens contesta el senyor ministre. Jo crec que va quedar clar que hi havia moltes coses que se li escapaven i entenem que no va contestar com ens hauria agradat. I a més el fet que ens reconegués que en una propera vegada tindrien en compte tots aquests elements també ens reforça en dir que és convenient plantejar-se un canvi. Per tant, no n'hem parlat amb ningú, però entenem que tindrem l'ocasió de parlar-ne el dia en què es plantegi això amb el proper Consell General. Aquests canvis, veient la resposta que us va donar la setmana passada el ministre, creieu que realment en aquest termini hi haurà aquests canvis o optimistes? Entenem que aquí ja no és el que pensi ni el ministre ni el cap de govern. Aquí serà un mandat parlamentari. És a dir, el que nosaltres demanem és un posicionament dels 28 consellers en relació amb la manera en què s'ha aplicat la llei votada pels 28 consellers. Per tant, entenem que aquí, si el grup majoritari ens dona la raó, com penso que hauria de ser una evidència, crec que
serà difícil d'explicar que, bueno, ja veurem el que diran, no em vull anticipar, però jo penso que realment no estem fent bé les coses. Entenem que si el grup majoritari ho comparteix, el govern ho haurà d'acatar. Entenc que hauria de ser així i no d'una altra manera. De fet, jo completaré, un termini l'hem de posar perquè entenem que a vegades trobar perfils no és una cosa que es pot fer immediatament, però en tot cas el que demanem és que es compleixi, que s'apliqui la llei tal com ho diu i, per tant, en la immediatesa que això es respecti. El termini d'un mes ens ha semblat raonable per poder fer aquests canvis. Entenent, a més, que això es votarà a la propera sessió del Consell, és a dir, que tampoc és vàlid a partir del divendres que ho vam entrar nosaltres, sinó que pensem que s'ha de decidir la data, em sembla que demà amb Junta de Presidents decidiran la data del proper Consell General, per tant, si mai s'aprova la moció, serà un mes a partir d'aquell dia. Sí, tenim entès que és demà amb Junta de Presidents que decidiran quin dia serà la propera sessió de Consell General. Teniu més preguntes sobre aquest tema? Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies. I fins a la propera.